19, quan vam tancar aquest tema, va ser un infern. I després també... Marta. O no? Sí, estic com a soci, però la Junta ja no. Des de la vessant aquesta més propositiva, no? De dir, hòstia, doncs mira, aquest municipi s'ha espavilat, l'ACA, els ha fet un cop de mà a la Diputació amb el projecte, no sé.